L'entitat Estela de 2014 va començar dissabte les seves xerrades als pobles per explicar el procés català cap a la independència i la seva viabilitat. En aquest cas van anar a les preses, al nou local de joves de l'Ajuntament, per explicar la independència, l'única sortida per a Catalunya. Va ser el secretari de l'entitat, Raül Massanella, qui va explicar el procés cap a la independència, repassant els principals fets esdevinguts durant la darrera dècada, des del procés de l'Estatut i la sentència del Tribunal Constitucional 2005-2010, fins a la gran manifestació de l'11 de setembre del 2012 i la Via Catalana del 2013.